Hi havia una vegada, en un poble molt i molt llunyà, una donzella, un noi molt trist i uns forners sense fills. La mare de la Ventafocs havia mort i la va deixar al càrrec del seu home, que tenia 2 fills, que per l'exterior eren molt guapos, però tenien el cor negre. Puc anar amb vosaltres al Festival del Príncep? Tu, esparracada? Tu no podràs anar mai al Festival del Príncep. Jo mai et deixaré anar a aquell festival. Tu no pots anar al festival! Tu no pots anar al festival! Tu no pots anar al festival! Trobaré la manera d'anar a aquell festival. La mare d'en Jack havia mort i el seu pare no és que diguem que sigués del tot bo. Necessito que venguis aquella vaca estúpida. Però papa, és la meva millor amiga. Ja, però no tenim diners per menjar. Fes el que et dic. Passa, petita, passa! Bon dia, em podríeu donar una miqueta de pa? És que el meu avi s'ha posat malalt i he d'anar a visitar-lo. Ahir li ha portat del pa. Sí, esclar, cap problema! Ara va! I potser uns trinxats, uns pastís, unes galetes... Ara va, espera un moment. Aquí ho tens. Moltes gràcies. Recorda, sempre segueix el camí i no parlis mai, però mai, amb desconeguts. Els forners no podien tenir fills, però no sabien per què fins avui. És la bruixa del costat! Digue-li que no tenim pa! No tenim pa! Clar que no teniu pa! Oh, què vol? Aquí l'important no és el que jo vull, sinó el que tu vols. No hi haurà fills allà dintre, veritat? La bruixa li va explicar que li s'havia llançat una maldició per culpa del seu pare, que li va robar unes monyetes màgiques i per això va perdre tota la seva bellesa. Està vostè boja! Sí, estimat, en aquell moment em vas tornar boja. Tan boja que em vas quedar amb la teva germana. Jo tenia germana! Sí, cap de suro, i no la veuràs mai. La bruixa s'havia negat a dir-nos on estava la seva germana, que es deia Rapunzel, però els va donar una proposta. Si li portaven els 4 objectes abans de la mitjanit, els hi trauria la maledicció. Una capa vermella com la sang. Els cabells del color d'or Una braca blanca com la llet. i la sabata d'una princesa. I Així va ser com els 5 se'n van endinsar al bosc.
Vostres dins ningú ens pot dir si el que cerquem es troba allí. Vostres dins de tot i així comença el nostre viatge. Vostres dins està molt clar i no ens caldrà seguir un dibuix. Vostres dins està amb la bruixa i tornarem. Vostres dins està caminant és massa tard per recular. Vostres dins està oblidat perquè prenem el viatge. Vostres dins no massa fort perquè després vindrà el temps. Comença el nostre viatge al bosc. I els parts petites? No senyor, simplement estic fent una passejada. Si vols, jo podria ensenyar el bosc. No, gràcies, ni que és com el baix. Evitar l'ocasió i ens va fer sentir excitada i amb por. Quan varia endavant amb la de tremolar i se'n va en una tensió. I no sensació amb la de l'excitada sense encarrecs que comencen a passar. D'on hi ha coses que no cal que sapigueu que allà dins de la postura vaig pensar que mica i de cop vaig notar que no m'estava allà i esperar que pots alliberes de la meva imaginació i de aquí els tens i amb això he après coses molt importants com és ara no que poc vermell no pot fer-te immortal no et protegirà del perill ni del mal no t'has de deixar comença per l'arrencant de l'aparença gent bella i perillosa poc i bonic és igual l'àvia diu que és millor anar un poc de l'eix sense por ser un infant no porta enlloc sense vi tampoc per a mostra del nostre agraïment adoro la meva capa, senyora Fornera. Sí, senyora Fornera. Moltes gràcies. No saps lo important que és això per mi. Moltíssimes gràcies, de tot cor. Mentrestant, a l'altre costat del bosc,
canviar-les al Jack, per la seva vaca que no donava llit. Em podries canviar aquestes mongetes màgiques per la teva placa? De veritat, són màgiques? Doncs clar que ho són! Quantes? Sí! No, sí! D'acord, el meu pare estarà molt content. Escolta, valia més guardar-se les mongetes. Mai se sap, però almenys tenim una. Ens falten 2 objectes, serà millor que ens separem. Anem! El que ningú sabia és que Jack plantaria les mongetes màgiques, posaria per un gegantesc arbre al món dels gegants, pegaria al gegant i quan aquest passés ¿Sabéis algo? Está tancat fa 4 dies i no tenim pa. Bon dia, bon dia. Que està tancat? En sabeu alguna cosa? No sabem res. Està tancat? No en sabeu res? Ai, llavors igual és per conèixer-la quan la conec. S'ha anat a comprar roba a París. Hola! Hola! Bon dia. Bon dia. ¿Sabéis algo? No, no sabemos. No sé. No sé. Lleva muchos días cerrado. Sí. ¿Tú sabes algo? A mí me han dicho que le habían tocado los días. ¡Hola! ¡Bien! Ai, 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 que aquests han fet una ràpida nenada, jo. Apa! Ai, que fresco. Bon dia! Bon dia! ¿Verdad? Sembla que sí. Si yo tengo que hacer el bocadillo con mi nieta y no tengo más. No sé. No sé. I el jardiner no ha vingut? No, no ha arribat encara. Bon dia, jardiner. Que en sap alguna del forn? Bueno, yo he sentido algo. He sentido, pues, que... Però què has sentit? Bueno, es que no es puede explicar. Bueno, digui. Bueno, pues, resulta que el forner ha marxat en la carnissera. Hola, ¿no hay pan? ¿Todavía no han abierto? ¿Sabéis algo? No. Yo, a mí me han dicho que le habían hecho un encantamiento. ¿Qué? Sí, se lo van a dir. Jo no sé si serà veritat. No, apa.
posat amb la carnissera. M'he citat això. A mi m'han dit que hi havia un encantament. Un encantament. I com no us sortiu, es farà vosaltres també. Tu no saps com és de dur aquest món. Cal que el protegeixi aquest món sempre amb mi. Trobaràs un príncep tot pot fer, però és ple de llops i humans també. Dins un lloc gegant on hi ha l'or enducant moliners. És un món salvatge i és fred, sempre amb mi. Sempre amb mi. Això és el que passa. Sempre així, si et va, no deixis Adéu, filla meva, ens veiem demà. Però mare, per què no puc anar amb tu? Ja em parla d'això. No vols i punt. Adéu. M'encantaria veure el món, conèixer algú que viu aquí. Hola, noia! Oh,
A tu et concedeixo un fill. Moltes gràcies! I a tu et deixaré veure la teva germana. Rapunzel, aquell home petit d'allà és el teu germà. Vet aquí un gat, vet aquí un gos, aquest conte ja és a gos. Boscos endins i boscs petits, a casa que es troba allí. Boscos endins, però tot i així comença el nostre viatge. Boscos endins està molt clar i no ens caldrà seguir un dibuix. Boscos endins estem en bruix i tornarem. Boscos endins de caminar ja és massa tard per recular. Boscos endins sense oblidar perquè prenem el viatge. Boscos endins no massa fort perquè després vindrà el regrés. Comença el nostre viatge al bosc. Boscos endins! Boscos endins de caminar ja és massa tard per recular. Boscos endins sense oblidar perquè prenem el viatge. Boscos endins no massa fort perquè després vindrà el regrés. Comença el nostre viatge al bosc.